Hola, què tal? Bon dilluns. Temps completament anticiclònic, el que hem tingut el cap de setmana i el que encara s'albira pels propers dies. Per tant, molta tranquil·litat, dualitat de temperatures, matins ben frescals i tardes molt suaus, i si de cas l'aparició d'alguna boira. De fet, el cap de setmana ens ha portat alguns núvols que s'han encès tant a primeres com darreres hores del dia. Per exemple, l'albada de dissabte des d'Olot, amb aquest cel completament encès, imatge molt bonica, que ens envia en Manel Serra. També des de Montagut, el cel quedava força fotogènic a primeres hores del cap de setmana. Fotografia de la Montse Obert. De moment, aquesta tarda, de núvols importants, ben pocs. Per tant, una atmosfera més aviat transparent, neta i força radiant, amb una temperatura molt agradable, mentre faci sol, perquè en el moment que es faci de nit, tornarà a baixar en picat. I, de fet, el dimarts despertarà amb una temperatura força baixa a gran part de la comarca, tot plegat amb algunes boires que demà es començaran a estendre a prop dels rius, sobretot al curs del Fluvià, boires més denses cap a la Vall d'en Bas, però després aquestes boires es desfaran de seguida. Per tant, acabarà sent un dimarts força net i transparent tota la jornada, amb dia força serenat a les cotes més elevades. I la temperatura, ja diem, dual. Al matí, fred. Una mínima de 0 graus a Olot, per exemple. Un grau a Santa Pau, també a les Planes d'Hostoles. En tindrem 2 de graus cap a Montagut, això al matí. I la tarda, molt i molt agradable, fins i tot més que la d'avui. 15 graus de màxima esperem a Olot, per exemple, també a Sant Joan les Fonts o a la Vall d'en Bas. 16 graus de màxima, un ambient molt confortable a Besalú. A la resta de la demarcació, dimarts tranquil, però amb molta boira matinal. La tindrem sobretot a la Vall del Ter, a Osona i també cap a la Selva. Boires que en gran mesura s'acabaran desfent i deixaran passar una tarda molt més assolellada, amb poc vent i amb una temperatura molt confortable després del matí frescal que tindrem. I de cara a dimecres i dijous, la mateixa situació. Si de cas dimecres, un altre cop amb aquestes boires, sempre matinals i locals, a prop dels rius i torrents, i tardes molt més agradables, amb una temperatura que no variarà gaire, i si de cas de cara a dijous, baixarà una miqueta, bàsicament al matí, amb algunes gelades més. I justament aquest fred i aquesta neu, que han estat molt paleses al Pirineu, un Puigmal que ha quedat ben nevat, vist des de Call d'Atenes, una fotografia molt bonica de la Pilar Joanuix. Els propers dies, de nevades al Pirineu, tampoc n'esperem.